sabeu què vos dic? El 24 per la nit, 1.000, 2.000, 3.000, aixina contarem els vots de compromís. Mercaders dels nostres drets, això és el que són, perquè volen dividir la societat en dos. Els privilegiats, que ho tindran tot perquè s'ho poden pagar, i la resta, que es dedica a sobreviure. I front a això ens hem plantat, perquè hem dit que els nostres drets són nostres i les nostres fills, perquè han costat molta sang, han costat molta suor, i no estem disposats a renunciar a cap ni un. Uno de cada tres valencians viu en situació de pobresa, i els coneixem. Coneixem els seus noms, són els nostres veïns i veïnes, els nostres familiars, els nostres amics. Són eixe 36,6% de pobresa infantil que ens deixa el Partit Popular. Els xiquets de la pobresa són els que mengen pa en pa. Pareix mentida, tinc una mare que va passar fam, i així n'hi ha gent que té fills que passen fam. No n'hi ha dret. Volen complir l'article 135 de la Constitució per pagar els bancs i no són capaços de donar-me de menjar als nostres fills i filles. Quan altres partits parlen de uno de los nuestros, estan referint-se als seus afiliats. Quan nosaltres parlem de la nostra gent, estem parlant dels valencians i valencianes, dels homes i dones que viuen ací, els que hem mirat als ulls. I per això volem fer esta revolució taronja, esta xicoteta revolució de tots els dies, la revolució més amable de la història, que és tornar el somriure a la gent. Perquè un poble que riu i somriu és un poble que no té por. Un poble que riu i somriu és un poble que vol tirar endavant. La força d'anar en la cara ben alta ens la dona la consciència de no ser res si no s'és poble. I que a un poble com el nostre ningú el fa baixar la cara. Per això, amics i amigues, vull ser presidenta per la nostra gent, pel nostre poble. Visca el País Valencià!